I precisament Les nostres plantes és el títol d'una de les obres capdavanteres de la botànica valenciana. El seu autor és Daniel Climent, un professor de ciències. La va publicar als anys 80 i recollia tota la riquesa florística de les nostres terres. No només parlava d'espècies vegetals, sinó també de les tradicions que envolten cada planta. L'obra va tindre un gran èxit i durant dècades va servir i serveix de guia a científics i amants de la natura. Parlar amb Daniel Climent és un plaer i també descobrir tradicions com ara les de llançar arròs als novençans. Li diuen Daniel Climent d'Iginer. És alacantí i acaba de complir 50 anys. Quan tenia poc més de 30, va revolucionar la divulgació científica valenciana amb un llibre de botànica. Un llibre que, sense perdre el rigor, parlava de les plantes com si formaren part d'una foguera de Sant Joan. I damunt ho feia en valencià i donava entrada a la saviesa popular. Anava recopilant-lo al principi de manera sistemàtica. I després vaig veure que això podia ser un llibre que permetira pues, a un excursionista, a un interessat, a una persona normal que no haguera fet botànica, ni fora biòleg, ni fora especialista en res, poder amb això orientar-se i anar al camp, reconèixer i dir-li això timonet, i a l'altre dir-li fenoll, i saber per què, per què s'usava, i una cançoneta, i un ritual, i un ús culinari. I ho vaig plasmar en un llibre. És a dir, va dir Les nostres plantes i, curiosament, contra tot pronòstic, va tindre molt bona acollida. Era un llibre aparentment de botànica, escrit en valencià. Tenia cartes molt en contra per a lo que era la mentalitat de l'època. Però en un any es va esgotar la primera, en un altre any la segona, es van fer la tercera. Avui en dia proliferen els llibres que recullen tradicions relacionades amb les plantes. Molts es limiten a copiar amb major o menor encert. Alguns, com els de Joan Pellicer, continuen bevent de les fonts originàries. D'ell es va prollar també el llibre de Daniel Climent, perquè la tradició ha acumulat molta més informació de la que pot obtindre un químic en analitzar la planta. Cada persona nostra, cada pastor, cada llaurador, cada curandera que ha usat les plantes al llarg de segles, que ha sabut quant havia de collir-les, com havia de secar-les, com havia d'usar-les, com havia d'emmascarar el que estava fent un ritual dient espera o resa d'esta manera o canta esta cançó, que estava dient-li, pren-te-lo d'esta manera. El que avui en dia ve en la posologia que mos poso darrere en els prospectes, està ahí, està en la veu d'aixes persones. I quan a lo millor tractem d'analitzar cadascun dels components i els tractem, els separem i el posem, el donem al malalt, resulta que no li va. I quan ho fem junt i de la manera que ells diuen, estem posant unes pautes de seguiment, unes dosis, unes èpoques de floració, un moment de màxima eclosió floral, i ahí està, resulta el resultat. El problema és que aquestes persones són d'edat prou avançada i no tenen a qui transmetre els seus coneixements. Estem, diguem, en les últimes bocades de la cultura oral. Tot això ha sigut transmès de pares a fills, d'abuelos a nets, verbalment. La gent sap els usos de les plantes, els rituals associats, les cançonetes, i ho transmetia oralment. La cultura oficial no ha tingut suficient sensibilitat per a captar tot això. Què passa? Que està perdent-se. Afortunadament, d'uns temps a esta part, ja ha aparegut gent, s'ha format gent, amb suficient formació per una banda i sensibilitat per una altra, i capacitat divulgativa per una altra, que han recopilat, han sistematitzat, han depurat i han arrimat a la gent eixe món que estava perdent-se. Noms com Joan Pellicer, com Joan Piera, com Martí Domínguez, són noms capdals en els quals nosaltres, els valencians, tenim, diguem, una de la millor gent que hi ha.